estava super emocionat per anar a veure el meu YouTube des de fora, perquè ara estic simplificant. Vaig treure la funda, que és més bellaco l'iPhone, o no, l'iPhone sense funda cunda molt més, eh? Cunda molt més. De tant en tant els vols treure la funda, que ja ho sé, que ja ho sé. Tu, vaig a mirar el YouTube des de fora, que tinc hasta un altre compte, perquè gravo amb la càmera frontal, que per cert millora un huevo quan hi ha la llum de sobre, o sigui, és una altra puta càmera, així és 2 FPS, i així pues, crec que encara es veu prou bé. I bueno, vaig a mirar el meu YouTube de fora, i l'altra, la segona cosa, mentre que no se m'oblidi, perquè abans de donar-li a arrencar el vídeo, portava com 5 minuts a contar històries. Hazlo simple. Mira, parlant de la simplesa, hazlo simple. Mira quina miniatura. Hazlo simple. Pam. Claro. Guiones. ¿Cómo hacer guiones? Bro, no entro. No entro. Literal, al igual. No, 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 no. Res de guió, bro. Res de guió. És que m'ha emocionat molt la miniatura automàtica de l'anterior vídeo. No es veurà, però que surto just així i aquesta miniatura es fica sola i és la polla, és la polla. I, per exemple, les altres pues, són més basurilla, saps? Les altres són més basurilla, però, però és la polla quan se't queda una miniatura de RAW, en plan, quan no edites, si se't queda una bona miniatura com l'anterior, que és mirant al mòbil, i pues, bueno, ni l'he canviat la miniatura, perquè no estic pràcticament editant res, ja ho veieu, però la cosa és mantindre la constància a la paraula, perquè vinc de fallar-me-la molt, ¿vale? I algo que em vaig dir és que gravaria rutines, al final estan siguent vídeos pues, parlant a càmera i reflexionant de lo les bones decisions que estic prenent ara, perquè em fan sentir bé, saps? No es menteix, eh? Quan comences a prendre bones decisions, el teu estat, mira com he arrencat el vídeo, saps? De content, i no es menteix les bones decisions acumulades. Buah, en plan, són full random, però jo em necessito sentir creador de contingut, saps? Em necessito sentir davant la càmera, necessito compartir refle lo bé, sí, sí, lo bé que em sento, punto. Sé que em necessito enfocar encara més en una àrea, I sé quina àrea és, però no sé per què li vull fer la pua. Li vull fer la pua. Li vull fer la pua. Jo he dit que gravaria rutines i estic gravant vídeos a càmera. Fuck. Això és una... Però bueno, de moment no sento que les hagi de fer les rutines, saps? No sento que les hagi de fer. Però merda, tu. És que clar, m'he dit moltes coses, tio. Aquest és el gran problema, Un gran problema meu que estic solucionant amb això. Llavors, ara com soluciono que jo he gravat rutines i no em ve de gust, saps? Fent-ho igual, saps? Fent-ho igual. Me cago en la puta, bro. És que és una vaina, I l'altra cosa respecte a lo que he dit i no estic fent és, bueno, a part de moltes que m'he dit, una important és la de prendre gengibre. Només aixecar-me prendrem gengibre, llimona, aigua i no sé si o sucre o sal, el que més convingui per als electrolitos, saps? No, no sóc expert en salut, tot i que, poso pausa, que n'he deixat la plata. Creatina, unboxing del bon preu, xal! Anda que no, Unboxing inesperado, Dos salses de dents, dos, dos salsas de dientes. He vist això. Memòria més concentració. Com perquè després em fui un porro, bro. Com perquè després em fui un porro perquè l'estricte que tenia amb els porros ja no ho soc tant, saps? I ara és full... Ara tiro de disciplina, en plan, tiro de, de puro instint, en plan, si noto que jo aquella nit em val la pena, jo ho faig, saps? Perquè m'agrada. Però...
Però, claro, que busqui més memòria i em fumo després un canelo, pues no té molt sentit, saps? No té molt sentit. Però ja et dic, la relació que tinc ara amb la Maria és puro entorn, em deixo sincerament influenciar quan, claro, perquè jo com a tal no, no em vull comprar per mi, saps? I tal. Però, claro, depèn de quan, pues em renta per als meus amics. Això de Propolis, que encara em noto la gola, no sé per què. No sé per què me la noto. I omega 3. Què us vinc a dir? Què us vinc a dir? M'he vist amb la noia que m'estic veient últimament i he prioritzat els macros juntant-me amb la noia, tio. O sigui, vaig dir que no em veia capaç, ¿vale? No em veia capaç de juntar-me amb una noia, o sigui, sí per altres interessos, no? Sí per altres interessos. Que això ja ho tocaria més amb un entorn més petit, saps? I menys públic. Però, rotllo, el que vinc a dir és que no, jo no em veia preparat de juntar-me amb la mentalitat de complir l'altra necessitat i prioritzar l'alimentació com a rajatabla. I el que he fet ha sigut juntar-me amb ella simplement per passar la tarda, que va ser com una hora, que vaig poder per temps, perquè ando ocupado, ¿vale? Ando ocupado, però o sigui, ahir vaig registrar-ho tot al Fitia, ¿vale? Ho vaig registrar tot al Fitia. Hola, entro a Fitia. Entro a Fitia. Ah, això està configurat l'altre dia. Fent-ho el millor possible, bro. Perquè el meu cosí, Migi, em va deixar loco que tenia algun modo focus, ¿vale? Tenia algun modo focus activat, algun modo de concentració a l'iPhone. I llavors em vaig estar ratllant allà i barallant. Llavors ara, en principi, en plan l'he tret de l'aplicació oberta, però si entro... Ah, mira, se m'ha activat ara, perquè ja he entrat al... Si entro a Fitia o a l'aplicació d'Entreno... Ah, mira, ara se m'ha tret. Per exemple, vaig a l'aplicació d'Entreno, saps? Perquè jo tinc bastantes apps. Vaig a l'aplicació d'Entreno. Bueno, vaig a Fitia, va. Fitia. Vale, se m'ha ficat al modo focus d'Entreno. Que em queden 4 apps. Op, però se m'ha tret ara. Bueno, tinc poca bateria, no sé si això afectarà. Però bueno, no sé. No sé per què després se m'ha tret. Però que entris a l'app d'estris, et fiqui el modo focus, que bàsicament cancel·la notificacions de quasi tots i, eh, i tinc a la vista les aplicacions d'entreno. O sigui, la de registrar macros i la d'entreno, ¿vale? I això, pues, m'ho he estat mirant de que si, en principi si em truquen 2 vegades seguides pues se'm desactiva i tinc totes les notificacions i això mirant-m'ho bé bàsicament per tindre més actiu el modo focus, visibles les apps de registre d'aliments i del físic, ¿vale? I per altra banda pues he comprat creatina que se m'estava acabant, ¿vale? I he pogut això, tio, m'ha volat al cap de quedar de quedar amb la noia, de prioritzar l'aliment juntant, en plan, tindre l'impuls l'energia sexual i el meu foco alimentici com tan junts, no sé si m'estic explicant, saps? Però que és molt probable desviar-se, saps? I jo tenia un horari, volia prioritzar el son, volia prioritzar l'aliment, en comptes de passar més estona, en aquest cas, amb la noia, i m'he prioritzat a mi, saps? O sigui, estic content per això. Per a, per a autodomini, vaig bé. Sí que és veritat que això de la Maria ho estic solucionant evitant l'entorn. Què és problema? Que torni on està l'entorn i que amb els seus hàbits em deixin influenciar i que allà perdi més el meu centre. Però com no li tinc por, saps? No li tinc por
i és algo que tinc controlat. L'altre, l'altre tema, bro, ara que, en plan, això és lo típic, perdó, ara torno a l'altre tema, però això és lo típic que estava per casa sempre que s'ha de compartir entre familiars. Ha estat bueno, tu. Ha estat bueno. Buah, quina addicció. Pues l'altre tema és el tema de fallar la paraula, perquè quan he tingut la d'ego superar, jo he pensat que fallar la paraula no és important, i de fet tot això que estic fent i els no sé quants vídeos aquí de Voltero, quasi que de Voltero, és per anar recuperant la meva paraula a poc a poc, tornar a l'omega 3, per exemple, no sé si el podré tindre sempre, ara, pues, com que estic currant com un cabron, pues sí, però si és algo que no prefereixo complir la proteïna, saps? Que no un omega 3. Eh, el tema foco, saps? Que el tema paraula. El tema paraula, perquè vaig dir lo de les rutines, tinc el cicle, vaig cap al cicle de màrqueting i lo del gengibre, que és simple, no? Si dius, és algo que, no, que com no afecta molt, no? Com un cicle formatiu o contingut a xarxes socials, però un simple hàbit, lo poderós que és. Mamma mia, lo poderós que és un hàbit, bro. Que loco. I l'anglès. I per altra banda, l'anglès. I evidentment les proteïnes i l'entreno. No són poques coses, però són responsabilitats, saps? I em sento una avispa en su miel, tu, no sé aquesta marca l'has de provar. Arco Parma, vale? Del Bonpreu. Pues aquí, vaig a registrar menjar, vale? Perquè no he dinat. I aquest és el tema. Today. A ver, today vamos flojos, ¿vale? Em surt que estic al 49 de puntuació. Avui anem així. Update progress. Bueno, pues avui vaig menjar el dinar. Falta a veure si la mama m'ha comprat pollastre perquè no el vol pagar més, ¿vale? No me'l vol pagar més. I m'he de comprar el pollastre jo. Però nada, divagació número 2 després del vídeo d'ahir i esmorzar el porridge. M'he de mirar això, m'he de ficar atenció a l'hàbit que he dit que em feia per anar recuperant més la meva paraula. Que ve a ser la llimona. Vale, no ha tancat. Buah, va. Li foto polla, vaig abans d'acabar el vídeo al xàrter, em poso l'alarma i començo amb l'hàbit de llimona, sal i jengibre a primera hora. M'ho preparo per la nit, així faig com rutina de nit i de matí, la vaig guanyant, la vaig guanyant. I, i amb això tindré bastanta responsabilitat, o sigui, és fer-te més prisionero els hàbits, bàsicament. Més prisionero, però cap al bon sentit, perquè saps que et comporten cap allà on vas, saps? Llavors, pues així acaba el vídeo, en plan, full random, no crec que ningú miri això, però en part m'alegra perquè jo sé que fan pila, saps? I em fan broma, m'està anant, o sigui, saber que no he de fallar, estar aquí, perquè m'ho he ficat, o sigui, cada dia un vídeo, m'és igual com, o sigui, ja vindrà el contingut top, ja estic segur que vindrà contingut top, inclús les rutines que dic, perquè al final calistènia sóc jo sóc entrenament,
i, i serà quan tingui la no culpa de gravar bon contingut, bon contingut, bona focalització i bona edició i de més. Llavors, pues bueno, 15 minuts aquí que em recordaran a quan he fet la... Feia molt que no comprava proteïna, creatina, perquè vaig comprar dos pots amb una oferta del mateix al Compreu, jo sempre vaig al Compreu per la creatina, el Just Loading, i hi ha algo que volia afegir, ara que he mencionat una marca, també vaig mencionar la marca de Viva Gym. Vaig dir que m'agradava molt, sobretot el 24 hores. Pues no sé si 24 hores té el Viva Gym, perquè jo em referia al Basic Fit. El Basic Fit em mola molt i és el que realment vaig anar a entrenar de nit quan el dimoni el tenia actiu i volia entrenar de nit i ho vaig fer. Vaig anar a entrenar de nit, em va agradar que flipes. A Barcelona, un centre de, en plan, un gimnàs de Barcelona. I no era Viva Gym, però sí que Viva Gym m'ha agradat treure les dietes, rotllo, descobrir el porridge i segur que tenen més receptes. Tu vas 16 minuts més dispersos, però vaig a comprar és que abans de parar-lo, en plan, el deixo parat al vídeo, vaig a buscar llimones i em comprometo amb la rutina que vaig dir que feia. Perquè no em passen totes les coses que m'he fallat la paraula. I en canvi, abans d'engegar el vídeo, he estat en plan, fuck, què era allò que he pensat abans que sé que he de tornar a incorporar perquè jo he dit, o sigui, com aquella sensació de... També m'ho va preguntar després al meu germà gran, de què encara fas lo del jengibre? I jo, uau, que ja ho vaig dir, saps? Que ja ho vaig dir, no ho estic fent. I a part que vaig fer un reel editat bastant, bueno, jo considero que em va sortir bastant bé i m'agradava a mi. En plan, que m'agrada a mi, també m'agrada aquest vídeo i és tal qual, saps? Però em va agradar, me'l vaig currar una mica més que qualsevol altre vídeo i, i deia això, que em prendria a partir d'ara, perquè és difícil, o sigui, perquè és difícil, bàsicament, perquè a mi el que em ve de gust és el cafè amb llet, el cafè amb llet d'avena, que per cert és l'altra cosa que m'ha faltat ensenyar, que no ha entrat a l'unboxing, doncs pues aquí està. Jo i el meu germà estem addictes a la Jo Soy Barista, també la registro a l'aplicació, i això, el cafè, em senta superbé al matí. Què passa? Que després d'una llimona amb jengibre no ve de gust. Llavors el que he pensat és sí, el títol es dirà 18 minuts, 19 o 20, perquè ja arribaré amb això últim que vaig a dir, ja arribo als 20 minuts dedicat a la llimona i al jengibre. Però no als beneficis ni a contingut tècnic, simplement al compromís, a la paraula, i jo, vamos, la meva intuïció em diu que és bo. Bo que te cagues. O sigui, no, ja no em fico contingut tècnic, però la meva intuïció em diu que et fots, que tens la rutina de llimona, jengibre, sal, només llevar-te, jo penso, el Dan que fa això cada dia, hermano, no es fica malalt ni que vulgui, ni que vulgui. I no l'he aplicat, eh? I, bueno, i em va bastant bé, perquè gaire malalt no em fico. Però total, que la meva intuïció em diu això, saps? I a part que ho vaig dir. Total, que se m'ha anat. Lo del cafè, ha de saber, el gust del cafè després d'això ha de rebotar, t'ha de repetir 100%. Llavors el que he pensat és que el que sí que ho vull a primera hora, però llavors he de llevar-me més d'hora per pair-lo. I ja sigui o seguir dormint, preparar-lo a nit, llevar-me una alarma per prendre, parar una alarma i seguir dormint, o llevar-me super d'hora, aixecar-me, ficar el meu sistema en marxa amb una mica d'aigua, perquè jo li foto aigua al matí només aixecar-me, aigua, jengibre, sal i llimona, i llavors, quan passen unes hores hi ha el cafè, perquè és necessari el cafè amb llet d'avena, i la creatina, que per allà també anirà amb el cafè, o no sé com fer-ho, perquè jo el cafè el vull, i incorporar el que no vaig dir que em fallaria també. Total, recuperant la meva paraula amb l'hàbit de la llimona i el jengibre. Aquí el vídeo d'avui. Vaig a buscar la llimona, però bueno, ja ho faig de fora de càmeres, ja us explico el següent.